abans de començar el joc. Heu d'iniciar sessió, perquè d'aquesta manera, quan acabeu el dictat, m'apareixerà a mi la puntuació que he rebut al finalitzar-lo, d'acord? Aleshores, cliquem a iniciar sessió, apareix aquesta pantalleta i heu de clicar al botó de Google, en el que feu la inscripció amb el vostre correu electrònic. Cliquem i vos portarà a aquesta pantalla en la que heu de ficar el vostre correu electrònic. Jo tinc el de ALU01, que és el de prova, poso la contrasenya, d'acord? Aquí me demana quin és l'any de naixement, posaré 2010, i un e-mail. Jo posaré el mail del meu mestre, teofernandez@mediterraneoalicante.com. D'acord? Això és perquè quan cliqueu ara completa informació m'arribarà un correu com que vos heu inscrit i vos he de validar. És a dir, vos he d'acceptar perquè pugueu ja accedir amb el vostre correu electrònic al dictat. Completem la informació, ¿vale? I fixeu-vos aquí. Cuenta pendiente de validación. És a dir, ara, automàticament, a mi m'ha arribat un correu electrònic i jo el que faré serà activar el vostre compte. Ja està activat i el que heu de fer després és tornar a Classroom, a la pantalla en la que estava la classe de llengua, i tornar a entrar a l'activitat d'EducaPlay. I ja estaria, d'acord? Ja podeu fer l'activitat i ja està registrat el vostre usuari. D'acord? Vinga, fins ara.